Avui s'ha posat en marxa una nova legislatura del Parlament de Catalunya. Dels 135 diputats que han pres possessió del seu càrrec, quatre són del Vallès Oriental, tres a les files de Junts pel Sí i un a les del Partit Socialista. Sens dubte, la cara més visible serà la del polític de parets del Vallès, Jordi Turull, que assumirà la presidència del grup parlamentari de Junts pel Sí, tal com ja havia fet en el passat mandat en el Sí de Convergència i Unió. Turull va accedir al Parlament per primer cop l'any 2004 i ha estat president de Convergència a la Comarca entre el 2000 i el 2004. A Junts pel Sí hi trobem també un altre vellesà. En aquest cas és Shakir el Homrani, veí de Granollers i regidor a l'Ajuntament per Esquerra des del passat mes de maig. Descendent de marroquins, Homrani ha estat portaveu nacional de Balot, branca juvenil del sindicat UGT i des del 2004 és afiliat d'Esquerra Republicana. La llista de ballesans de Junts pel Sí la tanca Jordi Cominal, veí de Sant Celoni, que fins fa poc ha estat director general de Comunicació de la Generalitat. En aquestes eleccions, Cominal ha estat el número 30 de Junts pel Sí, on també ha estat responsable de comunicació de la campanya. I el quart i últim ballesà al Parlament serà Jordi Terrades, segon tinent d'alcalde de Granollers, que anava en el número 5 de la llista socialista per Barcelona. Terrades és el diputat bellesà amb més experiència a l'hemicicle, un espai que coneix des de l'any 2001. Aquesta serà la seva sisena legislatura, una feina que sempre ha compaginat amb la seva regidoria a l'Ajuntament de Granollers. Terrades també ha estat president del Consell Comarcal del Vallès Oriental entre els anys 1993 i 2004.